Demà a les 11 arranca ja una de les activitats esportives més esperades d'enguany. El primer duatló autonòmic de llarga distància es celebra a Sueca. Vora 150 esportistes vinguts de distints punts de la geografia espanyola participaran a aquest encontre, una cursa a peu i en bicicleta de 110 quilòmetres. Esta prova és única a nivell nacional i ha estat una iniciativa del Club Triatló Sueca. Ahir es presentava en roda de premsa al despatx de l'alcaldia. El treball del Club de Triatló de Sueca el que fa en esta activitat és projectar el nom de Sueca i una de les parts fonamentals o un dels atractius més grans que té el nostre poble, com és la Marjal, projectar-lo fora. Jo penso que el nostre terme és un dels tresors que encara queden per descobrir el turisme i per oferir, i amb activitats com aquestes que ensenyarem a la gent que vindrà a córrer, però també a la gent que vindrà a veure aquesta prova, ensenyarem una part, pot ser la part més bonica del nostre terme municipal. Tenim en primer lloc una marxa a peu, primer la carrera a peu de 10 quilòmetres, després passarem en la bicicleta, que seran 80 quilòmetres, per acabar en la carrera a peu en 20 quilòmetres. Com veureu, és una prova prou dura que, en veritat, nosaltres ja estem prevent la duresa d'esta prova i hem procurat preparar bé d'avituallament per als participants per a que no es falte de res. Vosotros, de alguna forma, lo que estáis haciendo es aportando también una prueba que no existe en nuestra comunidad, que es la larga distancia de momento. En la comunidad valenciana no tenemos pruebas de larga distancia y también es importante que los deportistas de nuestra comunidad pues tengan la oportunidad de tener esa prueba aquí en Valencia, en este caso en Sueca, ¿no? Sueca, la veritat és que els esportistes que té i els clubs, afortunadament, pues, estan molt vius. I coses que des de l'Ajuntament com a la regidoria, una perquè econòmicament tampoc puc, no puc jo fer, la veritat que ajudar als clubs que vosaltres teniu la iniciativa i comenceu a muntar-la i simplement la regidoria vos recolza, per la veritat, per mi és un orgull, perquè la veritat s'estan fent moltes coses en Sueca, coses, per exemple, aquesta que no s'havia fet mai. Jo la gent me diu, i n'hi ha gent que fa això, són molts quilòmetres i la veritat serà un goig veure-ho i veure com acaben, perquè bueno, n'hi ha qui es cansa ja només de pensar-ho. I és que esta prova està previst que dure més de 6 hores, en el transcurs de les quals els participants deuen mantindre un alt rendiment en tot moment. Esperem que els acompanyi el temps i que res impedisca el bon funcionament d'esta cursa de llarga distància, pionera ara a Sueca. 25 anys donen per a molt. Eixa és una de les conclusions que pot extraure's després de visitar l'exposició que des d'ahir està oberta a la sala municipal Esportxeig. Es tracta d'un recorregut per la història de l'Escola de Ciclisme de Sueca, una entitat que enguany celebra el seu 25è aniversari. A la mostra es pot comprovar, per exemple, com han evolucionat les bicicletes en els últims 25 anys, així com també la roba dels ciclistes. Fotografies, reculls de premsa i trofeus completen una exposició que pot ser visitada fins al 5 d'abril. Des de luego que és motiu per valorar-lo i a muntó, perquè ara que és el que han vist en l'exposició, que és el que jo he dit, veus com es comença el club i en la situació que està, perquè jo crec que l'escola ciclista està en una situació avui per avui, i més que res gràcies als sponsors que estan ajudant-nos molt, de que som una escola que té una estructura molt forta a nivell de la comunitat valenciana. Entonces, clar, jo he vist la tasca que han fet tots els antics presidents i és una tasca d'agrair. A la inauguració de l'exposició estigueren presents l'alcalde Joan Baldoví i la regidora d'Esports, Tere Ribes. Moltes persones lligades al club compartiren records i vivències. L'acte, a més, va servir per retre homenatge a l'últim gran corredor que ha eixit de la penya, com sempre s'ha anomenat l'escola ciclista. José Manuel Cuesta, el xurret, que després de dues temporades com a professional a Portugal s'ha vist obligat a penjar la bicicleta, va recordar els seus inicis al club i tot allò que per a ell ha significat el ciclisme. En 9 anyets, pues, mon pare m'apunta a la penya i m'alegre que m'apuntara perquè m'agradava i vaig continuar, vaig fer molts amics en la penya de Sueca, m'ho passava molt bé, anàvem 3 setmanes a entrenar, a Inagra, pel terme, i això, coneixia molta gent, mos divertíem molt entrenant i després el fi de setmana, pues, anant a altres pobles, fes amistat en altres corredors i així a poc pues, ha fet amistat en gent de tota Espanya. Que s'apunten a la penya, que és bonico, tinguin l'edat que tinguin, que s'apunten a córrer, que és per passar un rato bé, fer un poc de port, que s'ha, se cuida la gent, unix molt, ja te dic, unix a la família, la gent
la família va a veure les carreres. Jo sé que és molt bonic, la veritat, fer un deport així. Jo estic així encara i estic corrent una volteta que es diu la Marina per llevar-me un poquet del mono de correr. I jo la idea la tinc de que la penxe ja, però bueno, estic encara entrenant perquè és una cosa que m'agrada molt. I què és la meva vida? Pues estic ara en una empresa de jardineria, ahí ensenyant-me unes coses, per saber un altre ofici, perquè de moment només sabia que pedalejar. Durant l'acte de nit també hi hagué un moment emotiu. Tots els presents recordaren amb un llarg i sentit aplaudiment a Jonathan Ventura, un jove de Sueca que va passar per l'escola ciclista i va destacar en aquest esport fins la categoria cadet. Fa poc més d'un any, un accident de trànsit se'l va endur per a sempre. Els Porxets el recorda gràcies a les fotografies, la roba i fins i tot la seva bicicleta, material que ha estat cedit gustosament per la seva família. El Xurret tingué un record per a qui fora un company i amic tan d'alt com baix d'una bicicleta. Sempre han estat junts, en cadets i tot, i pues és una llàstima. A veure-ho ahir t'emociones perquè érem molt col·leguetes, ara feia temps que no mos... No ens ajuntàvem molt, però el ciclisme ja t'he dit que uneix molt i l'amistat se sent molt. Entonces, sempre que no ens veiem molt, pues, sempre on ens veiem érem molt, molt bons amics. L'exposició també es recrea en aquells alumnes més destacats que ha donat l'escola en la seva etapa més recent, entre ells Pablo Pérez, José Hernández o Andrés Sánchez. Amb la retirada del Xurret, sobre este últim recauen moltes de les esperances del ciclisme local. Soc el major des que queden correguem, però bé, tot ja plegarà, no? Perquè jo encara no sóc ningú. I el Xurret ara s'ho ha deixat i m'ha deixat a soles per entrenar. A l'escola jo vaig estar molt a gust, vaig començar amb 8 anyets i vaig estar 6 anys en l'escola fins que vaig passar a cadetes. I els records són tots molt bons i vaig fer molts amics. I després ja va professionalitzant-se la cosa, ja no és tan per il·lusió. Com els hem dit, la mostra pot visitar-se fins el diumenge 5 d'abril. De segur que entre tantes fotografies, més d'un es troba amb algun caràcter conegut. I la inauguració de l'exposició de cartells de Setmana Santa encetava ahir la festa més important del calendari cristià. L'acte va tindre lloc a la sala d'exposicions de l'espai Claros Recinte, que s'acaba de reobrir després que s'hagi fet una reforma per a posar-la en marxa de nou. Es celebra la 8a edició d'esta mostra i enguany ha sigut un èxit en participació. Un total de 50 cartells es presentaren esta vegada. És un acte, una exposició que fem tots els anys, des de fa ja 8, i n'hi ha cartells de tota classe i de tota Espanya. També n'hi ha de La Rioja i fins i tot ens han presentat un de México. Pedro Juan Martínez va aprofitar la presència de les nostres càmeres per anunciar també tot el seguit d'actes programats per a la celebració de la Setmana Santa. Hi ha una gran quantitat d'actes previstos al voltant d'esta festivitat religiosa, però de moment totes les persones que vulguen poden gaudir amb els quadres d'esta exposició, que estarà oberta totes les vesprades de 7:30 a 9:30, fins al proper 5 d'abril. I amb aquestes imatges ens despedim fins dilluns. Passen un bon cap de setmana. Adeu.